Bé, aquesta moció, que celebrem que s'hagi afegit pràcticament tothom, és una moció d'emergència que vam escriure molt en calent, al cap d'un o dos dies que es conegués la sentència, del rebel del Toni, condemnat a presó, no només per ell, després va venir el Pablo Hasél, de fet és una de les menes que s'ha introduït, i aquest altre raper que confesso que desconeixia l'Elgio, dubto que algú l'hagi escoltat, dels que han proposat l'esmena, però... No, no, no. Bé, perdó, va, canvio el registre perquè és una cosa seriosa, disculpeu. En tot cas, aquests tres casos, igual que el segrest del cautelar del llibre Fariña, la retirada d'una obra d'art a la Fira Arco a Madrid que denunciava l'existència de presos polítics, són mostres clares de la deriva autoritària i repressiva de l'estat espanyol. Una deriva que no és nova, de fet, en aquest ple s'han votat un parell de mocions contra la llei Mordassa i els canvis al Codi Penal per endurir la repressió davant del que era un conflicte social, davant d'una crisi socioeconòmica, el govern de l'Estat, el govern del Partit Popular, només té una resposta que és pals, pals i més pals. A més a més d'aquestes coses que han passat darrerament, el 2017 va ser un any bastant negre per la llibertat d'expressió. Hi ha hagut una persona que per fer piulades a Twitter és a presó, hi ha gent que ha passat mesos de judicis. Bé, s'està produint una feixistització de l'Estat a marxes forçades i creiem que cal dir-ho. Nosaltres ens vam plantejar si fer aquesta moció, com tantes mocions que fem, que no són competència municipal, evidentment, però creiem que sí, que cal indignar-nos amb aquestes qüestions i cal parlar-ne, cal que demà surti als mitjans que Sant Cugat ha donat suport a aquestes persones, perquè, si no, amb l'allau repressiu que estem vivint, recordem que a part d'aquests casos tenim part del govern a presó, part del govern a l'exili, refugiats i refugiades i gent que pel simple fet de voler que la gent voti doncs és a presó, amb el suport d'uns quants partits dels que són en aquest ple. Cal que ho diguem aquestes coses perquè si no, davant d'aquest allau, d'aquest degoteig de casos repressius, correm el risc d'immunitzar-nos. Ara, aquests darrers dies, estava veient notícies i entren a la seu d'Òmnium i em sembla que no passa res perquè estem acostumats ja. Per tant, aquestes mocions són pertinents, són necessàries per denunciar que l'estat espanyol està patint un procés de feixistització i que la repressió s'ha d'aturar. Per tant, aquesta moció, podríem estar parlant de molts altres casos, però aquests són els principals atesos i passo directament als acords que proposàvem. En primer lloc, manifestar la preocupació davant d'aquesta deriva autoritària, que és un acord molt light pel que es mereix la situació. Perdó, disculpeu l'anglicisme light, molt suau, vull dir. Després, suport als condemnats i als condemnats, la gent que ha patit la repressió. Demanar canvis legislatius, això pot semblar una incongruència, nosaltres que volem marxar de l'estat espanyol, però abans que m'ho diguin, no perquè encara que no els mereixéssim de l'estat espanyol, que mai ni som i per tant és pel que ens regim, malauradament, doncs volem que els companys de l'estat espanyol no pateixin aquestes lleis, encara que tinguem una república independent. Per tant, demanem canvis legislatius, la derogació de la llei Mordassa, tirar enrere les reformes del Codi Penal que han endurit aquestes qüestions que fan que gent per opinar pugui anar a presó i traslladar aquests acords a les persones que han patit repressió. I res més. Celebrar que avui aquesta moció tirarà endavant i enviar una abraçada a la gent que pateix repressió per intentar aturar-la d'una vegada per totes. Sí, molt ràpidament. Bé, nosaltres, diverses coses. Vostès han agafat els exemples més durs. Nosaltres, des de la CUP, no volem que entri a presó gent que, ni els que ens insulten a nosaltres, ni els molts que per Twitter diuen que la gent de German Wings, els catalans que anaven a veure German Wings, que es fotin perquè són catalans, tot això que passa a diari, tota aquesta gent no és reprimida. Però és que la repressió va encarada a un tipus de gent, no va a tothom. Si tothom... Sí, mira, podríem discutir, perquè si tothom patís la mateixa repressió per dir animalades, doncs diríem, mira, parlem-ne. Però és que no, aquí només els d'una banda. I a més, vostès han agafat els exemples més extrems quan hi ha gent, com un grup d'EFCON 2, una tuitaire que no va ni amenaçar ningú ni directament ni insultar, doncs, bueno, ha tingut un judici, va ser condemnada i al final indultada, no? Per tant, el seu discurs és difícilment sostenible. I a l'hora de manejar, sense cap mena de voluntat d'aquí entrar una picabaralla, ostres, qui no té arguments, ataca a Tominem. Vostè ha dit una cosa que és falsa. Jo? Diu, vostè tant diu quan li diuen. Jo no vaig dir res, jo li vaig respondre tranquil·lament a aquell senyor que em va amenaçar, que em va dir que ja està. Jo ni em vaig queixar a ningú, ni el vaig denunciar, ni el vaig amenaçar, ni el vaig insultar. Per tant, no menteixi, sisplau, perquè és una mentida. A més, està tot gravat, per tant,
és fàcilment... I una cosa, fàcilment comprovable. I finalment, ETA és una gran nació, ho va dir el president del govern, el senyor Mariano Rajoy, això és una frase que va dir ell, i res, ja està, és que prefereixo no entrar. En tot cas, nosaltres, reitero, ni que fossin uns nazis amb mal gust musical i tot, demanaríem 5 anys de presó per fer una cançó. Hi ha molts motius pels quals posar-los a la presó, no? Però no per expressions artístiques de gust més o menys dubtós.